Avui s'ha celebrat el Dia Mundial Sense Tabac, una jornada impulsada per l'Organització Mundial de la Salut per intentar reduir el nombre de persones que fumen. I és que les cigarretes són la primera causa de mort prematura als països desenvolupats, per sobre dels accidents de trànsit, la sida i les drogues il·legals. L'Hospital de Viladecans s'ha sumat a les activitats que es realitzen a molts indrets del país i ha muntat una taula informativa on, a més, s'ha fet una prova per mesurar el nivell de tabaquisme de les persones que s'hi apropaven. I és que, malgrat que tothom sap que el tabac és perjudicial per a la salut, Espanya és un dels països del món on hi ha més fumadors. Arsènic, poloni 210, cianur, amoníac, butà, plom, quitrà. A ningú se li acudiria tastar cap d'aquests productes per separat, però en canvi molta gent se'ls empassa tots alhora quan es fuma una cigarreta. Per lluitar contra aquest hàbit cal un gran treball d'informació i conscienciació, que es fa durant tot l'any, però que és més visible durant el Dia Mundial Sense Tabac. L'Hospital de Viladecans ha muntat una taula informativa sobre tot allò que cal fer per deixar l'hàbit i tots els perjudicis que suposa, des de l'econòmic fins al més important, el de la salut. Les malalties relacionades amb el tabac van des de les càries o la disminució de la fertilitat en els homes fins a unes altres molt més greus. La patologia cardiovascular, perquè ens entenguem, infarts cardíacs, infarts cerebrals i tot el que són les malalties respiratòries, com per exemple la malaltia pulmonar obstructiva crònica i tota una sèrie de tumors malignes, de càncers. Les persones que s'han apropat a demanar informació també han pogut fer-se una coximetria, una prova que mesura el nivell de monòxid de carboni en l'aire aspirat. Si aquest és molt alt, potser més d'un acaba decidint-se a deixar-ho. Doncs molt bé, ho trobo molt bé i a més es tindria que reduir molt el tabac, tot i que sóc una mica fumadora. Sí, a veure, jo lo quiero dejar, ¿no? Berto. Lo estoy consiguiendo. Pues porque está bien controlarse la salud y esto te demuestra claramente, o sea, la realidad. Aquí no te puedes engañar. Al cabo de los años, aquí con 51, creo que queda constancia de que tenemos que tomar una decisión muy seria, de que si acumulas cosas ya por la edad y el tabaco no lo dejas. Pues mira, porque estoy aquí, he dicho, venga, va, me lo voy a hacer, a ver cómo estoy. Sí, perfecta. Como no fumo mucho, estoy perfecta. Encara fuma massa gent, al voltant del 33% de la població adulta és fumadora i també tenim el problema de que la dona es va incorporar en el món del tabaquisme. El tabac constitueix el principal problema de salut pública susceptible de prevenció i la primera causa evitable de malaltia i mort. Mica en mica, però, s'espera que les noves lleis antitabac, les campanyes de conscienciació i l'ajut mèdic per deixar l'hàbit facin el seu efecte i que el tabaquisme deixi de perjudicar tant els fumadors actius com els passius.